Avui preparem botifarra amb samfaina. Les quantitats que us donem són per 4 persones. Trobareu la llista de tots els ingredients al final del vídeo, a la descripció i al nostre blog. Necessitem 4 botifarres i per la samfaina 3 cebes grosses, un pebrot vermell, 2 pebrots verds llargs, 5 o 6 tomàquets madurs, 2 albergínies i, si voleu, opcionalment un carbassó, 4 grans d'all, oli d'oliva verge extra, sal, una cullerada d'orenga, una d'alfàbrega i 100 mil·lilitres de vi blanc. Començarem preparant les verdures. Les rentem i tallem els pebrots a tires, la ceba a juliana, els alls els piquem i els tomàquets i les albergínies a daus no massa grossos. Per preparar la samfaina posem l'oli en una cassola, engeguem el foc i afegim la ceba i els pebrots i amb la cassola tapada ho deixem ofegar lentament. Mentre en una paella a part posem oli, l'escalfem, fregim l'albergínia amb una mica de sal i reservem. I quan la ceba i els pebrots comencin a estar mig cuits, hi afegim els alls i continuem la cocció. Ara anem per les botifarres. Agafem la mateixa paella on hem cuit l'albergínia, les enrossim i les reservem. Quan la ceba i el pebrot estiguin ben cuits, incorporem els tomàquets. Salem, afegim l'orenga i l'alfàbrega i continuem la cocció. Si veiem que ens queda sec i el tomàquet encara no està cuit, hi afegim una mica de vi blanc. I quan faltin 10 minuts per acabar, rectifiquem de sal i incorporem l'albergínia. I les botifarres els hi afegim als últims 2 minuts. I ja ho tenim, un plat ben bo que agradarà als petits i als grans.